adorem, Senyor, i us beneïm. De l'Evangeli segons Sant. I som convidats. La invitació és el tot o res. Seguia una gran gentada del poble. Del moment, de la por, de la incredulitat. Recorda la promesa i manté l'esperança. Demanem que ens assisteixis en la creu i l'agonia, quan arribaran tant sí com no, qualsevol dia a la nostra vida. El qui perdi la vida per mi la trobarà. La petitesa del regne suposa un